Viatjar a l'Antàrtida per a estudiar el canvi climàtic a partir del comportament dels pingüins és probablement una de les experiències més enriquidores que pot tindre un biòleg. Una experiència que ja pot contar de primera mà Josabel Belliure a la cantina de Calp, que ha sigut la primera dona, junt amb una sismòloga, en ocupar la base espanyola Gabriel de Castilla. Allí ha compartit espai amb milers de pingüins, amb militars i altres investigadors que es troben al continent. I per si els sembla poc, els direm que Josabel està feta tota una virtuosa del piano. Josabel, benvinguda a Samaruc Digital. Gràcies, és un plaer. Estem ja davant d'un mapa de l'Antàrtida, però imagina que l'aventura comença abans. Com arribeu a l'Antàrtida? Pues mira, l'aventura comença en Terra de Foc, en Xile o en Argentina. Tinc així un globo, el meu globo, t'ho puc ensenyar. Enguany hem eixit des d'Argentina, en Terra de Foc, des d'Ushuaia, i hem creuat tot aquest canal, que és l'Estrecho de Drake. És un lloc famós per les ones i per... Com feu el salt, este? Ens arreplega l'Hespèrides en Ushuaia, el buque oceanogràfic, i anem amb l'Hespèrides, són 4 o 5 dies, fins a arribar a les Islas Shetland del Sur. És l'arxipiélag on estan les dues bases antàrtiques espanyoles. Aquest arxipiélag està molt pegadet, molt prop de la península antàrtica. I per on entreu després? Doncs mira, l'Hespèrides entra per ací, les Folles de Neptuno, es diu. És una entrada molt estreta i realment és un dels moments crítics en el barco. El comandante sempre explica que és un dels moments més emocionants també per a ell, perquè és una entrada molt estreta. I arribem fins a la rada de la nostra base, veus? Base Antàrtica Gabriel de Castilla, està indicat així. Quan entrem, l'Hespèrides també fa, dintre del protocol d'apertura, una petita excursió per la costa interior, perquè tot aquest interior són calderes volcàniques. Fixa't que quan ja hem fet totes aquestes prospeccions amb l'Hespèrides, baixen a la base tres o quatre sismoles, els que venen al barco, i preparen els seus aparells i tal, i estan durant 4 hores mesurant l'activitat volcànica. I és només quan ells ja ens diuen que tot està bé, que l'activitat permeteix que estiguem en la illa, i és llavors quan ja es pot desembarcar. I desembarqueu en la base espanyola Gabriel de Castilla. Exacte. La pingüinera on està, exactament? Pues mira, la pingüinera la tenim en la costa exterior. La base veus que està en la costa interior, i les pingüineres, en la illa n'hi ha 8 pingüineres importants, està en la costa exterior, exactament així. Vam ficar la pingüinera. I cada dia es desplaceu a la pingüinera? Cada dia. Els pingüinòlegs és el que passa, que la nostra oficina la tenim una mica... Aneu a peu, suposo. Sí. Quant de temps tardeu cada dia en anar a la pingüinera? Pues es tardan 2 hores. 2 hores d'anar i 2 hores de tornar. 2 hores de tornar. La tornada a vegades tarda una mica menys, perquè algunes collades són més fàcils de baixar, però són 2 hores. El camí va per ací. Tenim un tros de platja, uns 20 minuts de platja. Arribem a la zona on està la base argentina. En aquesta illa tenim veïns, està la base argentina. I després hem de rodejar totes aquestes llagunes i arribem a la pingüinera. En quina espècie de pingüins treballeu? Pues treballem en el pingüí cara blanca. Es diu en castellà el pingüino barbijo. I és el que està nidificant en aquesta illa. En aquesta illa només nidifica ell. Què tal, com a biòloga i com a dona, la teva experiència a l'Antàrtida? Pues mira, la veritat és que des dels dos punts de vista, com a biòloga i com a dona, jo diria que emocionant. Com a biòloga és un lloc que et pareix inalcançable. Quan acabes la carrera i penses llocs on t'agradaria que el teu treball et portara, pues, bueno, l'Antàrtida sempre és un lloc i en aquest sentit pues, molt emocionada. I després com a dona també, perquè l'Antàrtida, a diferència d'altres llocs que he pogut estar com a biòloga, té una component d'aventura añadida que li dona aquest encant. És un lloc que necessites una fortalesa física i mental, i jo diria que també emocional, i que mai saps si la tens, no? No ha hagut una prova abans d'un lloc tan especial. En què consisteix el projecte Pingufor? Pues mira, en aquest projecte estem en un grup d'investigació que ja porta anys en el pingüí cara blanca,
I tenim moltes dades de què és el que passa amb el pingüí quan està en terra ferme, en la criança dels pollets i tal, però de la vida que passa dintre de l'aigua, que és molta, com a un marina que és, tenim poques dades, no? El que tratem de saber és on tenen els llocs on van a menjar, on és que busquen el krill, i la idea és relacionar la capacitat de trobar krill, etc., amb algunes variables fisiològiques que prenem dels pingüinos. I el canvi climàtic? Pues el canvi climàtic, precisament al tenir dades d'on estan anant a menjar un aliment que és molt dependent de la temperatura de l'aigua, això ens permeteix també saber si hi ha una afecció del calentament que té el mar en l'Antàrtida, en l'entorn de la base de la península antàrtica, si això ja pot estar afectant a les poblacions de krill. Però la teva trajectòria professional no comença i acaba en l'Antàrtida. Abans tu ja portaves una trajectòria interessant. Sí, bueno, intentant no parar, no?, des que me vaig doctorar. Què has fet, mentrestant? Pues he estat treballant en rèptils i de fet continue, perquè és una cosa paral·lela, no? Els pingüins i tot el que faig en altres animals és de forma paral·lela. La tesi ja la vaig fer en comportament de rèptils i vaig treballar en la sargantana cua roja, a l'Albufera de València, i aquesta línia de treball pues, l'he continuat, no? I encara estic en projectes en la cua roja. Després pues, he treballat també en altres espècies d'altres països, també en rèptils. No podem oblidar la cooperació internacional, que és una altra de les facetes de la teua vida, ara mateix en els cocodrils. Què tenen a veure els cocodrils? Pues mira, aquesta part és, té a veure amb un programa de cooperació de la Universitat d'Alacant, en el que estic formant part. I és una cooperació amb Cuba i es tracta de facilitar que la gent allà, els biòlegs, es facin doctors, no?, en biologia. I la idea és que, a més, ells després puguin formar altres biòlegs i que augmentar el número de doctors a la illa. I llavors, com que jo ja estic treballant amb rèptils, el grup d'investigadors també de la Universitat d'Alacant, pues me suggeriren treballar amb cocodrils allà. I què tal els cocodrils en comparació amb els pingüins? Bueno, pues també són impactants, no? Jo diria. Molt més perillosos de treballar amb ells que els pingüinos, però vamos, que també n'hi ha que tindre cuidado. Isabel, moltíssimes gràcies per haver-nos rebut en Alacant, en ta casa. Ha sigut un plaer parlar amb tu. Bueno, pues yo encantada, y podeu tornar quan vulgueu. Gràcies. Ha sigut un plaer.